Què passa amb les anticonceptives? Perquè pel que sigui, en algun moment hem hagut de prendre anticonceptives o les prenem o utilitzem mètodes anticonceptius, no tenim regla. Sí, el que passa depèn del producte que utilitzis perquè n'hi ha molts, però d'entrada les pastilles anticonceptives que estan amb estrògens i progestina, que és la progesterona, després també hi ha l'anell vaginal, hi ha els pegats. El que fan és que tu tinguis unes hormones estables durant el temps que ho estàs prenent i quan les retires, o te prens el placebo en el cas de les pastilles, o retires l'anell o retires els pegats, hi ha una disminució d'hormones que fins ara eren contínues. L'endometri, que no s'ha acabat de formar per la teva hormonació, nota que hi ha una disminució de les hormones i és quan hi ha el sagnat, que és un sagnat per deprivació hormonal, perquè baixen les hormones, però no perquè estiguis fent el cicle menstrual. Depèn del mètode anticonceptiu, fa una funció o una altra, perquè n'hi ha pastilles que el que fan és que tu no generis un òvul, n'hi ha que fa que tu tinguis un tap mucós pel qual el espermatozoide no pot passar fins a l'òvul. Llavors depèn és una mica més complex en el sentit de que potser un anticonceptiu treballa d'una forma i n'hi ha una altra que d'una altra. Però amb les pastilles, normalment amb les pastilles que se solen comercialitzar més, no fas una ovulació.